No entenc per què segueixes amagat, alimentant-te els meus batecs, seguint el que t'envien els teus amics. Tu mateix lligues el teu destí. No tens prou collons per tallar la corda als teus errors. Així doncs, segueixes en una vida on et governa la covardia. Vas prendre una decisió molt arriscada quan em vas deixar de banda, tirada, sense tenir paciència absoluta per entreveure el que en realitat em passava. Necessito que em donis un senyal clara, forta, que la fe em torni. O digue'm què és el que vols en realitat, perquè allunyar-me de tu no et queda. Saps perfectament que no vols, especialment després de comprendre que sempre amb mi et vas equivocar i que més per mi alguna cosa sents. Però res, tu no mous el cul, et mantens al teu tro, observant com em desespero, estant amb altres preferint. Necessito un reforç de fe, si és que realment vols tornar, si ets capaç de sacrificar-me, si us plau, de mi deixa d'alimentar-te. Per què no fas més que il·lusionar-me i fer que caigui de morros pel viatge? El meu cor segueix fent mal. Per què prefereixes seguir amb aquest joc?